Soy Mari Carmen Barceiro, Maica, de la Asociación de Vecinos Urriols, Rascaña, y nos ha encantado y os agradecemos a la Asociación de Vecinos del Palmar que hayáis promovido este recital de literatura y poesía y nos hayáis invitado un día como hoy, que es el día 23 de abril, Día del Llibre. Vaig a recitar de Carmelina Sánchez Cotillas, exercici per a 4 mans. Sempre és semblant la por, la guerra i la por com una tanca d'oli. Sempre són semblants aquests colors de l'argeu blanqueta d'olivera i la fe del poble que voldria repartir-se la pau equitativament, quan no arriba per a omplir tantes mans. Colors cansats, colors de fira, amb la justa mesura de plom al cor. Jo vaig plorar ahir, tu plores ara. I un altre, encara no sabem qui, plorarà o ser encara acabant. La fang i la suor que banya els cossos tenen així una escala de valors, però en mi creix la por per totes els homes. Molt bé.